Cada any doncs, fem alguna activitat solidària. Aquest any doncs, la desfilada vam creure que era una bona oportunitat fer-ho amb la Lliga contra el Càncer i també per nosaltres és una manera no només de sumar i de col·laborar, que és molt important, sinó que tota aquesta gent jove doncs, que ara sortirà a la passarel·la, que són 60 models, doncs, es donin compte que la vida cal a vegades aturar-se una mica, pensar i pensar amb els altres i col·laborar.